vivirlo de todo el proceso y luego estar navegando, pues esto es ilusión. Fem un curs de meteorologia i navegació i el perfil de navegant que ve, doncs, potser sí que els primers era més regatista, no? Però potser cada vegada el perfil és més de gent que navega, que té afició per navegar. Podíeu fer preguntes en aquesta conversa. Tota la feina que fa l'AFNOP a nivell cultural, a nivell d'educació, tots els programes educatius que fan acostar en el jovent, en els nens i a les nenes de tot Catalunya i de per tot arreu, a través dels seguiments de les regates, és la manera d'anar acostant mica en mica, tant en els nens com en les nenes, la vela, la pràctica d'aquest esport.